Al curs vinent, les dues escoles d'enginyeria de la ciutat es fusionaran en una de sola. Culmina així el procés que va iniciar fa 10 anys la Universitat Politècnica de Catalunya. Per saber més detalls d'aquesta fusió, avui hem convidat el rector de la Universitat Politècnica, el senyor Enric Fossas, que també és president de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques. Amb ell parlarem de la fusió del campus de Terrassa i també dels projectes més immediats de la UPC a la ciutat. Comencem al quarto de reixa. Senyor Enric Fossas, què tal, com estem? Molt bé, gràcies. Benvingut aquí al quarto de reixa. Ens ve molt de gust poder parlar amb vostè, tot i que 25 minuts ens passaran volant. Vostè va néixer l'any 59 a Aiguafreda, al Vallès Oriental, i és llicenciat i doctor en matemàtiques per la Universitat de Barcelona, catedràtic a l'àrea d'enginyeria de sistemes i automàtica de l'UPC des de l'any 2008 i també rector d'aquesta universitat de l'UPC des del novembre del 2013, fa un any i mig. Senyor rector, parlem d'aquesta fusió anunciada fa anys, que se'n parla, no se'n parla, que sí, que no. Sembla que finalment el curs vinent es materialitzarà aquesta unió de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa i de l'ETSEIAT. Per què ha tardat tant? Per què ara i per què ha tardat tant? Abans de res, una precisió. Si no vaig errat de comptes, aquesta fusió es materialitzarà en un termini de 10 o 15 dies. El Consell de Govern de la Universitat Politècnica de Catalunya va aprovar la creació de la nova escola de Terrassa, resultat de la fusió de les dues, el mes de juliol. Vam trametre la documentació corresponent a la Generalitat, que és qui, en un acte del seu Consell de Govern, ha d'aprovar-ho, i estem pendents que surti publicada en el DOC, o bé aquesta setmana o bé la següent, és a dir, abans que s'acabi el mandat de l'actual govern. El per què ha tardat tant és quelcom que és una mica difícil d'explicar. Cadascú se sap el seu. Jo el que sé és que ens hi vam... un tema que ens vam plantejar en el seu moment com una opció que creiem que és bona per Terrassa, el fet d'unificar, d'entendre la part més important de la universitat que hi ha a Terrassa en el sentit de volum, és a dir, les dues escoles d'enginyeria no pas com a competidor, sinó com a una única escola que s'adreça a un públic o a un altre en funció de... i amb uns estudis o amb uns altres, però que ho fa amb un únic punt de vista, per tal d'optimitzar recursos i per tal de fer una oferta millor i per tal de ser capaç també en termes de recerca de tenir més possibilitats en les convocatòries que vagin sortint. Hem cregut que això valia la pena fer-ho tan bé com fos possible, n'hem parlat amb els equips directius, els hem convençut de l'interès i a partir d'aquí tots ens hi hem posat. El campus també s'hi ha mostrat d'acord. Com és natural, hem trobat alguna pedra a la sabata, però hem sabut resoldre-la i ja la tenim aquí. Per què no s'ha fet abans que preguntava vostè? Jo diria, més que donar una resposta del per què no, diria que cada cosa ocorre en el moment en què la gent vol que passi d'una banda, però també les circumstàncies afavoreixen que passi. Jo diria que en aquest moment hi ha hagut unes constel·lacions que devien estar suficientment alineades per poder-ho tirar endavant. Vostè feia aquest matís que no serà l'any que ve quan s'iniciarà com a escola, sí que serà el primer curs sencer, però vostè deia que això d'aquí 15 dies... Les dues escoles d'enginyeria. Es materialitzarà. Què notarà l'alumne? Quin canvi perceptible hi haurà en aquesta fusió, o simplement els alumnes només notaran un canvi de nom i prou? L'alumne durant aquest any no veurà altra cosa que aquest canvi de nom, probablement el que també em menteixo. Probablement el que també veurà serà un canvi en el director, en la figura del director. Hi haurà un director i un delegat del rector per la direcció durant un període transitori. Els dos equips directius actuals treballaran conjuntament per tal que aquesta fusió es pugui fer en bones condicions per part de tothom i en un termini, com hagi passat aquest transitori, es procedirà a l'elecció d'un nou director amb la metodologia habitual a qualsevol altre centre de la universitat. I aquest període transitori, de quant temps podem estar parlant? Entre 12 i 18 mesos. El nom seria Escola Superior d'Enginyeries Industrials Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, és aquest el nom definitiu? Sí. Complicarem més encara amb les inicials.
Els noms és quelcom que a vegades no surt tal com tot el bé que un desitjaria, surt com surt, ara és aquest i si convé ja es canviarà en un futur. A banda de que, deia que els alumnes notaran el nom i poca cosa més, el fet de les classes s'impartiran indistintament en un lloc o altre o dependrà del grau que es cursi? És a dir, l'alumne que estudia a un centre estudiarà sempre en aquell i l'altre a l'altre o això també pot suposar un canvi organitzatiu de moviment interior? A mig termini no sé què passarà, a curt termini segur que no hi haurà pràcticament cap canvi. Els graus acostumen a tenir unes aules, cada grau té unes aules on desenvolupen, on es fan les assignatures teòriques, les pràctiques o els laboratoris, i això seguirà passant igual. Pot haver-hi un ús més compartit d'alguns laboratoris en un futur immediat, però això ja s'anirà veient. I a nivell organitzatiu, evidentment, ara hi ha dues direccions, dos quadres organitzatius, això suposarà una reducció, no? N'hi haurà un de sol. Suposarà una reducció en quant a càrrecs, però l'objectiu de tirar endavant la fusió de les dues escoles no és pas per l'estalvi que representa la reducció d'aquests quadres en termes globals a nivell pressupostari, això és insignificant, és menys que la xocolata del lloro. I a nivell personal, de personal, no a nivell personal, a nivell de personal, suposarà alguna reducció, algun acomiadament? No té res a veure una cosa amb l'altra. Els càrrecs de comandament acadèmic a les universitats i a les escoles són càrrecs que solen ser complements a la feina que habitualment un professor ja fa. En paral·lel a la fusió de les dues escoles i, per tant, a una fusió a nivell acadèmic, també estem a Terrassa i en tota la universitat, però en aquests moments també passa a Terrassa, estem creant una unitat transversal de gestió. Això vol dir que estem intentant optimitzar els recursos de personal d'administració i serveis que tenim per donar el màxim suport possible al professorat, als estudiants de totes dues escoles. I això serà una única unitat, no serà... Fins ara, a dintre de cada escola hi havia uns administratius que feien uns tècnics que feien unes determinades tasques o unes altres. En aquests moments, independentment que hi hagués hagut aquesta fusió o no, hi hauria un sol bloc de tècnics i d'administratius que farien tasques de servei per a tothom, per a les dues escoles. I en part, per algunes coses, també per l'escola d'òptica o la facultat d'òptica i també pels departaments i els grups de recerca que estan a Terrassa. Parlem, si li sembla, del campus a Terrassa de l'UPC. Recordarem unes quantes dades, més de 50.000 metres quadrats, 5 escoles, que serien aquestes dues d'enginyeria que comentàvem, la d'òptica, la d'imatge i tecnologia, i també la UNCET, que està adscrita a l'UPC, 23 departaments, un institut d'investigació tèxtil, el Centre Català de Plàstic, 37 grups de recerca, 5.500 estudiants, 400 professors i investigadors, 250 professionals d'administració i serveis, i segurament més dades que podríem donar. Què significa pel conjunt de la Universitat Politècnica el campus de Terrassa? En quant a volum, és la segona ciutat on hi ha més volum, més representació de la Politècnica. En quant a pes específic, després del campus nord i el campus sud, o en paral·lel al campus nord i al campus sud de Barcelona, és un pes realment important. Si no vaig errat de comptes, a nivell de recerca, Terrassa es deu emportar el 20% del total de la Politècnica i això realment és rellevant. I, a més, m'agradaria fer èmfasi, quan parlem de recerca, no només en la part de recerca, sinó en la part de transferència de coneixement, és rellevant la transferència de coneixement que es fa a Terrassa, des de les escoles de Terrassa. I transferència de coneixement vol dir aplicar, ser capaç de traslladar resultats de recerca a problemes que puguin tenir empreses o millores que puguin tenir que puguin representar, que es puguin portar al teixit industrial. Aquesta tasca que es fa a través de grups, hi ha alguns grups reconeguts de recerca que formen part d'una xarxa de la Generalitat que es diu Tecnio. Terrassa és un lloc on hi ha un nombre molt important d'aquests grups al si de la Politècnica. Per tant, és quelcom que caracteritza també Terrassa, a part del bon treball que es fa en recerca, la particularitat el bon treball que es fa d'una part d'aquesta recerca que es transfereix en el sector industrial.
Després tornarem a parlar de recerca. Pel que fa al campus, tenim aquestes dues residències, que una, la IPATI, que es va inaugurar, ara li diria fa poc, però potser ja fa 3 anys, el temps passa volant. Hi ha alguna assignatura pendent que tingui el campus com a ciutat, com a campus universitari? La UPC té algun projecte imminent per consolidar el campus com a campus politècnic? El campus està consolidat. Amb la creació d'aquesta nova escola, l'UPC sí que ha fet un petit disseny de progrés, primer de garantir que els estudis que es fan fins ara se seguiran fent, fent una anàlisi de quines necessitats hi ha o no, i ha plantejat possibles màsters a afegir en aquesta situació, que estan per acabar de concretar, perquè s'han d'acabar discutint en un entorn de tota la pròpia universitat, però hi ha alguns plantejaments de fer créixer una mica el campus en termes acadèmics, no tant en termes d'edificacions, etc. El tema de serveis també està consolidat? Déu-n'hi-do. No. En aquests moments no tenim cap nou projecte per tirar endavant. Llevat del que pogués sorgir d'agrupar el personal o el professorat que es dedica més intensament a la recerca entorn d'un institut de recerca que fos un institut punter a nivell català, que volgués ser punter a nivell internacional i que volgués acabar de posar de manifest el pes de la recerca en aquest entorn de Terrassa. I això s'ha de començar generant des de baix, agrupant investigadors que estan més o menys ben ubicats en aquests moments, alguns a Terrassa. No sé si més endavant, si això tira endavant, podrem plantejar o podrem demandar algun espai més per ubicar-los o no. Ara com ara, primer s'ha de crear això i quan sigui hora, si de cas, ja se'n parlarà. Sí, ara em ve al cap un edifici al carrer Colom, una antiga fàbrica Flotats, sembla que es deia, que està buida, està inactiva. No sé si estaria l'UPC interessada en buscar nous equipaments. Ara, aviam, més metres quadrats representa més despesa i nosaltres en aquests moments, amb el finançament que tenim, no podem comprometre'ns en cap cas amb més despesa de la que tenim, perquè si no, no podríem pagar nòmines, i el prioritari és pagar nòmines. Deixi'm que li parli dels alumnes i de la inserció laboral. Els alumnes de l'UPC en general, no em limito ja només al campus de Terrassa, però sí a nivell general, quina sortida professional tenen? Troben feina ràpid? Segons una enquesta de l'ACU, no nostra, de l'Agència de Qualitat del Sistema Universitari Català, els estudiants d'enginyeria, i més en general, els de la Universitat Politècnica de Catalunya troben feina en un termini inferior a 6 mesos, potser fins i tot 3. Les feines acostumen a ser estables i els sous, els salaris, solen ser més alts que no pas la mitjana de les altres feines. I per aquesta inserció, quina importància tenen projectes com el d'EcoRacing o el del Trencalòs, aquests projectes que van una mica més enllà de l'estrictament acadèmic i empresarial, sinó que també potencien habilitats i valors personals i professionals? En el cas de l'EcoRacing, el director o el subdirector del circuit de Catalunya, i per tant persona que està en contacte amb tot el sector d'automoció, m'explicava que qualsevol dels estudiants que participen en un projecte com aquest tenen garantida una feina l'endemà que deixin la universitat, l'endemà que acabin, amb uns salaris que no són de només just entrar, sinó en bones condicions, perquè saben amb què s'han hagut de barallar aquests estudiants, quins projectes han anat tirant endavant i quines habilitats han adquirit tirant endavant aquests projectes. I aquí hi ha l'EcoRacing, hi ha el Trencalòs, hi ha altres projectes a l'entorn d'enginyeria industrial, però també hi ha projectes com el Solar de Calo en l'entorn de l'arquitectura, altres projectes específics que es fan a l'entorn de camins, etc. Una de les queixes o llàstimes que expressen els joves d'avui en dia és que molts han de marxar fora a estudiar. En el cas de l'estudiant de l'UPC, no sé si aquest recurs d'haver de marxar fora per trobar feina en el seu camp es dona més que en altres, que la mitjana catalana, o es dona menys. Aquí podem donar més feina a enginyers, matemàtics, físics, etc. No tenim en números generals no li sé dir, la gent que conec de més a prop, doncs tenim els fills que han marxat de fora, i doncs,
está bé, a mi em sembla que hagin marxat a fora. En termes de la gent que acaba els nostres estudis, diria que la majoria es poden quedar aquí i troben feina aquí. Però també és veritat que molta gent marxa fora per millorar la seva formació. No deixa de ser una oportunitat, també. Per conèixer un altre entorn durant uns quants anys, i després alguns tornen i alguns es queden fora. També és molt satisfactori quan vas per aquests mons a Déu i visites l'MIT, el Massachusetts Institute of Technology, doncs saber i donar la mà amb el gerent, que és un exestudiant nostre de l'Escola d'Industrials de Barcelona. També és satisfactori, això. Sempre quan sigui voluntari, no? Suposo que la queixa ve dels que no volen marxar, que volen quedar-se aquí amb la família. No sé si fa dues o tres setmanes s'inaugurava aquest centre d'investigació i recerca de valor per millorar la diagnosi i els tractaments per millorar la visió. En aquest cas parlem d'una empresa de Navarra que s'ha instal·lat aquí a l'edifici Gaia. Aquest tipus d'empreses que venen aquí, que s'interessen per fer recerca, què us aporta la universitat? Ens aporta diverses coses. Una d'elles és problemes reals, problemes amb els que l'home es troba, que se'ns plantegen en els nostres... problemes i propostes de resolució a nosaltres ens venen. De fet, aquesta empresa fa 5 o 6 anys ja va posar-se en contacte, potser encara no era l'empresa, potser era la llavor de l'empresa, va posar-se en contacte amb alguns investigadors de Terrassa i els va plantejar com podríem resoldre aquests problemes, com ho podríem fer per intentar, per analitzar d'una forma paramètrica la visió d'una persona i, a més, que aquests paràmetres no vinguessin mesurats per algú, no vinguessin mesurats de forma subjectiva, sinó de forma objectiva. I a partir d'aquí es va desenvolupar tota una recerca que va acabar amb un projecte com és aquesta empresa de valor. Per tant, què ens aporta? Essencialment, problemes, i nosaltres intentem posar-hi solucions. Ens aporta finançament per poder desenvolupar aquestes solucions, aquest objectiu, i en aquest cas ens aporta més idees de futur. Idees de futur que, si tot va com ha d'anar, s'haurien d'aconseguir, s'hi hauria d'arribar aquestes idees de futur i aquests projectes de futur de forma conjunta, entre investigadors de la pròpia universitat i investigadors de l'UNESCO. En aquest sentit, el fet que vinguin empreses com aquesta, això potencia, m'imagino, la recerca, no només a l'UPSC, sinó també a la ciutat. Dóna, suposo, que força aquests 37 grups de recerca aquí a la ciutat. De totes formes, hi ha encara molt camí per recórrer, encara hi ha espai perquè vinguin més empreses d'aquestes característiques o d'altres característiques per fer recerca? Sí, qualsevol... Quan parlem de recerca amb empreses, potser valdria la pena que diferenciéssim entre mitjanes empreses tirant a grans i petita i mitjana empresa. Les mitjanes empreses tirant a grans solen ser empreses que tenen el seu departament de recerca i, per tant, ja tenen d'alguna forma la recerca integrada en el seu propi sistema. Aquesta gent acostumen a tenir relacions amb la universitat, amb grups de recerca concrets de la universitat, es parlen més o menys periòdicament, es plantegen periòdicament quina és la situació d'un determinat tema d'interès comú i a partir d'aquí hi ha col·laboració. El tema de la... I aquesta gent, aquestes empreses mitjanes o grans, com que si volen millorar el producte per seguir estant en el mercat, han de millorar tot allò que tinguin, han de buscar... No només han de buscar noves oportunitats, sinó que una manera de trobar noves oportunitats és a vegades canviar radicalment el producte, però altres vegades és només millorant-lo. Sovint demanen assessorament a grups de la universitat per com es pot millorar aquell producte, o a vegades tenen algun problema concret i també demanen aquest assessorament. Per tant, primera, d'oportunitats n'hi ha. On és més difícil concretar aquestes oportunitats és amb la petita i mitjana empresa. La petita i mitjana empresa, a vegades pel volum, primer, en general, no té un departament de recerca, i pel volum li costa més identificar o bé per on ha de millorar o bé els problemes que té. Aquesta feina s'hauria de fer des dels CTAs, des dels Centres Tecnològics Avançats, que en el seu moment va crear la Generalitat, que des del meu punt de vista haurien de ser
centres dedicats, haurien de ser centres formats essencialment per enginyers, o científics, o científics si vol en el sentit més ampli de la paraula, incloent sociòlegs, psicòlegs, el que sigui, depenent del camp que hi hagi, però gent formada en el camp, que fossin capaços, que tinguessin com a objectiu visitar les empreses per ser capaços d'una banda d'identificar problemes que puguin haver a l'empresa, fer-los propostes de millora i un cop i escoltar els problemes que la pròpia empresa hagi identificat i amb això, a la maleta, anar-se'n a veure qui són capaços de resoldre aquests problemes, quan els problemes són una mica seriosos, que són les universitats o els centres de recerca, plantejar-los i tornar aquesta informació als centres. Senyor Fossas, vostè és rector des del novembre del 2013, fa un any i mig. Vostè en el programa electoral d'aleshores defensava un model d'universitat pública de qualitat responsable, compromès amb la societat i les persones i governada de forma transparent, participativa i democràtica. Ho ha complert això? Quin balanç fa d'aquest any i mig al capdavant de la universitat? Ho estem complint. En la part de transparència, avui el secretari general ens explicava que ja som transparents. Bueno, primer pas. Darrerament ha sortit una valoració. Sobre 26 ens posen un 21 i per tant ens qualifiquen com a transparents. Alguns altres els qualifiquen com a translúcids i alguns altres com va completament opacs, per tant, estem contents. He intentat portar, vaja, no jo ni el meu equip, hem intentat portar al claustre universitari temes de discussió perquè es discutissin allà, hem traslladat, hem informat de tot el que hi ha en el Consell de Govern intentant ser transparents i de fet sent transparents amb totes les situacions amb les que ens hem anat trobant. Hem buscat diàleg a l'hora de resoldre problemes, tant al si de la universitat com en relació amb l'exterior. Amb l'exterior, doncs moltes vegades amb els polítics, amb situacions amb les que ens havíem trobat, com és la situació del campus del Besòs, a la qual hi estem també buscant una sortida. Estem intentant... ens vam comprometre amb nosaltres mateixos a ser seriosos amb el que fa a la part econòmica i, per tant, durant el primer any pràcticament no vam fer política que representés despesa extra per tancar l'exercici sense cap mena de dèficit. Estem intentant fer el mateix i confio que puguem seguir-ho fent si no ens minven els pressupostos. Si des de fora ens minven els ingressos que tenim per part de la Generalitat, el tema serà molt més complicat. Mentre no sigui així, nosaltres serem responsables amb el que tenim. Com que ens queda molt poc temps, deixem preguntar-li per la CUP, no la candidatura d'Unitat Popular, que està aquests dies a l'òrbita per altres històries, sinó de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, creada el 2002 i de la qual vostè n'és president. L'objectiu d'aquesta associació és sumar esforços de les universitats públiques catalanes per promoure, suposo, iniciatives conjuntes. Exactament en què es poden concretar aquestes iniciatives? Què fa la CUP? Doncs miri, ara mateix ens hem trobat per fer una proposta de quina universitat volem. Una universitat pública volem a 5 anys vista, pensant en aquest futur estat del que també parla l'altre CUP. I l'objectiu és plantejar, posar a la taula dels polítics la universitat que creiem que ha d'haver-hi, que ha de tenir Catalunya en un termini raonable. Una universitat que en aquests moments està en bones condicions, relativament bona salut, si mirem la situació que tenen les universitats públiques catalanes en els rànquings mundials, i té bona salut malgrat l'alimentació sigui un país centreafricà, perquè si comparem els pressupostos que tenim nosaltres amb pressupostos, la part pública dels pressupostos amb pressupostos d'altres universitats amb les que competim, a nivell de rànquing estem fàcilment de... Miri, tot el sistema català, que té 7 o 8 universitats, té un pressupost per part de la Generalitat de 700 milions d'euros, aproximadament. Hi ha alguna universitat a Finlàndia, amb menys estudiants que la Politècnica, que té un pressupost públic de 1.000 milions d'euros. I estem jugant amb aquestes condicions. Senyor Fossas, vostè va substituir el senyor Antoni Giró al capdavant de la UPC. Quin seria el tret distintiu que ha portat vostè de nou a la universitat? Ell era físic, em sembla recordar,
vostè és matemàtic, no sé si la professió, la formació incideix en alguna cosa, però què creu vostè que pot aportar o que intenta aportar de nou a la universitat? Fins ara el que estic convençut que hem aportat és tranquil·litat. La Politécnica està en una situació de serenor respecte a la situació que hi havia hagut uns quants anys enrere. No és un fet, no és una aportació només meva, l'entorn també hi ajuda. També hi hem aportat diàleg i hem intentat, si bé hem plantejat propostes, com pot ser la reducció del nombre de departaments, també hem sigut capaços d'adaptar les propostes que nosaltres havíem plantejat en funció de com anava responent el col·lectiu de la pròpia universitat. Inicialment havíem previst una modificació de departaments en un determinat sentit, hem començat a fer algunes variacions sense canviar les idees fonamentals, doncs permeten que el projecte, que els projectes tirin endavant no pas fent entrar el clau per la cabota, sinó convencent aquells que han d'estar d'acord amb que aquests projectes hi tirin. Molt bé, doncs senyor Enric Fossas, se'ns ha acabat aquests 25 minuts que dèiem, sembla que ens hem passat fins i tot una mica. Moltes gràcies per venir, per explicar-nos aquesta fusió imminent, pel que hem vist imminent, estarem una mica pendents de com va evolucionant. I això, moltes gràcies a rector de la Universitat Politécnica, magnífic rector, que en diuen. Gràcies i fins una propera ocasió. Moltes gràcies a vostès per la seva invitació. Molt bé, doncs a vosaltres ens retrobem la setmana que ve, dilluns vinent, amb una nova entrevista aquí al Quarto de Reixa, a Canal Terrassa. Adéu-siau, que tingueu bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.